L'Hotel Princesa Sofia de Barcelona va acollir ahir el tradicional sopar de Nadal de l'agrupació Barça Jugadors i que va comptar amb la presència del president Sandro Rossell, acompanyat del vicepresident Jordi Cardoner i dels directius Silvio Elias i Jordi Mestre. El sopar anual d'exjugadors del Barça va ser multitudinari, més de 400 convidats, amb exjugadors de totes les generacions i amics de l'agrupació, com el mític cantant Manolo Escobar o Joaquim Hernández, pare del jugador del primer equip Xavi. Precisament, el migcampista de Terrassa va ser protagonista indirecte del Parlament de Sandro Rossell als assistents a l'acte previ al sopar. El president blaugrana desvetllava una conversa amb Xavi en la que destacava el paper dels exjugadors del Barça en la seva formació com a futbolista. L'altre dia estàvem amb ell parlant a l'avió i li deia: ostres, Xavi, que xulo, no? Ser la persona que has portat més vegades la samarreta del club i que maco ser capità i els títols que has guanyat i les alegries que dones i tot això que estàs tenint i la vida que tens. I em va dir sí, diu sí, és veritat, Sandro, però vols que et digui una cosa? Tot això és gràcies als exjugadors, a la gent que ha passat per aquí abans, a tota la gent que ha fet la història del club, que sense que ells haguessin fet tot el que han fet, jo no hagués arribat a estar on estic. Durant l'acte es van premiar els exjugadors que porten disputats més partits amb l'equip de l'agrupació. Camines, Villena i Blanquera van rebre l'escut d'or d'haver superat els 100 partits disputats.